I ha passat com va passar també l'11 de setembre, que fèiem por, ha tornat a passar aquesta vegada. Fem por perquè realment la mobilització és sincera i fa por quan surt de dintre i busca el que busca, que busquem nosaltres, que és la nostra llibertat. I aquí ens van vendre un diàleg fals i ens van vendre un dia que s'havia dialogat i s'havia derogat el delicte de sedició i que tot anava molt bé, i quan vam llegir la lletra petita vam veure que no era així, sinó que l'estat espanyol havia fet una jugada més per la repressió. I no només ho vam veure, sinó que vam veure que l'estat espanyol, el govern de l'estat, sortia al mateix temps que sortia el nostre govern dient que era meravellosa aquesta reforma del Codi Penal, sortia el govern de l'estat dient que aquesta reforma buscava reprimir més l'independentisme, buscava tornar els exiliats i portar-los a la presó, i efectivament, quan ho vam llegir bé, vam veure que també buscava la repressió del moviment independentista. I vam veure que simplement era posar per escrit tot allò que ja havíem fet a la sentència del procés, tot allò que era la multitud que intimida, com sou vosaltres ara, una multitud que intimida, que realment pugui ser més ben castigada, més fàcilment castigada, amb una lletra del Codi Penal que ajudi a castigar-ho millor. I això amb la connivència i el fals diàleg dels nostres propis representants. Exacte. No volem que s'aprovi aquesta reforma del Codi Penal. No volem que s'aprovi i estem aquí perquè no s'aprovi. Si volen derogar la sedició, molt bé, que deroguen la sedició. I ja està! I ja està! Res més! Que facin el que els demanava el Consell d'Europa fa dies, alliberar presos i derogar la sedició. Tot l'altre són trampes. Cada paraula d'aquesta reforma del Codi Penal de delicte d'ordres públics agreujats, cada paraula d'aquesta reforma, cada paraula d'aquests desordres públics agreujats és un perill per l'independentisme. Cada paraula, quan diu obstaculitzar la via pública, quan parla d'intimidació, quan parla de ocupar edificis o instal·lacions, quan parla de multitud idònia per desordres públics, quan parla de penes d'inhabilitació, quan parla de provocació o proposició per fer aquesta multitud idònia. Tot això no és més que posar per escrit més ben posat aquelles paraules de la sentència del procés que van fer que siguessin punibles els fets de l'1 d'octubre, que van tergiversar la llei per poder castigar els fets d'aquell 20 de setembre i octubre de 2017. Per tant, que no ens vinguin ara amb excuses d'esmenes. No, és que cada paraula està feta. Cada paraula està feta per penalitzar el moviment independentista i perquè no torni a passar el que va passar aquell octubre. I per tant, no podem avalar-ho i estem aquí perquè no s'aprovi aquests desordres públics agreujats, que no s'aprovi i que no hi donin suport. Cap grup català, cap, no, res de suport aquí. Res de suport. I us vull dir una cosa, avui som molts, som molts, passem amb molt els 10.000, deien, no amb 10.000, em deien, us heu equivocat, perquè som molt més de 10.000, Per tant, som molts aquí que sortim un 6 de desembre, que és el dia de la Constitució espanyola. A Madrid estan celebrant la seva Constitució espanyola, Exacte, nosaltres la xiulem, la Constitució espanyola. La xiulem ben fort,
la Constitució espanyola. La prostitució espanyola. Estem aquí perquè no ens agrada aquest marc repressiu conformat per aquest ordenament jurídic espanyol. Ni la Constitució ni el Codi Penal. No els volem. No els volem de cap manera. Volem la nostra Constitució i el nostre Codi Penal. Exacte. Volem la independència! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Volem la independència i volem que qualsevol acció del nostre govern s'encamini cap a fer aquesta independència. Per això els vam escollir. Per això hi ha un 52% de vot independentista al Parlament. No per fer pactes que augmentin la nostra repressió. Per això som avui al carrer. I tantes vegades que sortirem. Tantes com calgui, i més. I que no ens digui, no, és que no heu de sortir, és que no sé què, és que ens ho diuen de bones i ens ho diuen de dolentes. Ens ho diuen de bones, no sortiu, ens ho diuen pels mitjans, i ens ho diuen de dolentes amb un codi penal i pactat codi penals. No se'n sortiran, ni per les bones ni per les dolentes, perquè precisament és la nostra eina, sortir al carrer. I a més, menys encara, que ara sabem que els hi fa por que sortim al carrer. Més que sortirem. Mireu, en aquests moments estem fent el que hem de fer. Sortir i reivindicar i treure l'engany de sobre la taula. Que aquesta negociació és una negociació falsa. Que no volem que ens reprimeixin. Però també estem desemmascarant precisament això. Totes aquestes connivències i tot aquest capteniment de l'estat espanyol. Abans m'ho preguntava una periodista francesa i em deia, però això a vostè no li sembla que va per la via de pacificar Catalunya? I jo li deia, sí, sembla que estan d'acord aquí, el govern i l'estat espanyol, en que pacificar Catalunya vol dir matar el moviment per la independència. I això no serà. No serà perquè nosaltres estem dempeus fins a aconseguir-la més determinades i determinats que mai. Ens han volgut enganyar i no se n'han sortit. Des del primer moment hi va haver un discurs triomfalista de que per fi hem aconseguit aquí aquesta abolició de la reforma de la sedició que, com dèiem, ja els havia demanat a l'estat espanyol al Consell d'Europa i ja els hi han dit a tots els estats europeus que no poden extradir els nostres líders per aquest delicte que no existeix en democràcies comparades i per tant efectivament era fruita madura que caigués aquesta derogació. El que efectivament no pot ser és que per aquesta porta del darrere se'ns intenti enganyar i se'ns intenti colar i de vegades amb les connivències del nostre propi govern, en aquest cas per exemple, venent-lo com un triomfalisme amb d'altres formes de repressió, perquè hem patit molta de repressió i aquí hi ha hagut gent avui que han parlat precisament d'això i gent que es veurien directament afectades amb aquesta pujada dels anys mínims de pena per aquests desordres públics. Com sabeu, que ara és d'un any, passa amb la nova proposta a 3 anys, de manera que no es pot suspendre l'execució de l'entrada en presó, que és sempre per sota de 2 anys. Per tant, totes aquestes anar incrementant aquesta pena, però ja et dic, també amb el fet de posar sobre la taula aquesta multitud idònia per crear desordres públics, aquesta inhabilitació per quan hi hagi aquesta multitud idònia, aquestes persones que puguin organitzar aquesta conspiració i proposta i provocació per fer aquesta multitud. Totes aquestes accions, en realitat, ja ho han dit clarament la ministra Calviño, no cal que ho diguem nosaltres, que van expressament
a penalitzar els fets d'octubre i que, per tant, uns fets que es produïssin semblants també. Per tant, jo només us vull dir una cosa. Això només vol dir que la independència de Catalunya la tenim més a prop que mai, perquè els hi fem més por que mai, més por que mai. Intenten buscar tots els mitjans per reprimir-nos més que mai i no ens en sortiran, perquè ara més que mai sabem què volem i volem el que dèiem, la nostra independència per prendre les nostres decisions i per tenir també la nostra pròpia normativa, les nostres pròpies lleis, amb una cosa, amb els nostres valors, que són els valors de llibertat, de respecte dels drets fonamentals i de prendre nosaltres mateixos les decisions que ens afecten. Nosaltres direm quan volem sortir al carrer i quan ens han d'empresonar si no fem bondat. Tot el que digui l'estat espanyol no ens val i no volem que el nostre govern tampoc hi faci costat. I amb aquestes només us volia dir això. Avui ha estat un triomf precisament de la mobilització, i aquesta és la gran eina per fer el que hem vingut a fer i el que tenim, com dic, més a prop que mai. La independència d'aquest país. Visca Catalunya! Lliure!